Xavier Vilaró va resultar ferit el dia de l'Eurocopa. Ell mateix ha dit que les ferides les van provocar una pilota de goma llançada pels antiavalots dels Mossos d'Esquadra. Alguns mitjans han informat que en realitat serien d'una pallissa. Quan ell parla d'un objecte volador que impacta contra el seu cos. Al cap d'unes hores, que es comença a sentir malament, tot fa indicar en aquestes patètiques polítiques informatives de segons quines administracions, per no ridiculitzar els Mossos, s'ha aguantat la informació. El mateix Partit Popular que està acusant a l'Ajuntament de potser estar fent una gestió confusa és qui més confusió està portant la situació, encarregant una investigació, posant en dubte l'eficàcia dels poders públics i dels mitjans que tenim per investigar això. Els únics que estan tirant porqueria sobre aquesta història és un diari i un partit polític. Per la seva feina n'ha agafat molts d'avions. N'ha sortit aquest llibre, Quien dijo miedo a volar? José María Íñigo. ¿Por qué un llibre ara? Perquè la gent perdi la por a volar. Y yo creo que el libro le puede interesar mucho a quien tiene miedo, sobre todo porque le explicamos por qué pasan las cosas que pasan. Escucha un ruidito y dice, ¡ah, algo va mal! No, es que los ruidos son lógicos. Hay ruidos muy raros a veces. ¿Y cómo sabes que son raros y no son los del avión? Lo que tienes que pensar, ¿Qué tengo que pensar? Es que seguramente más ganas que tengas tú de volver a casa las tiene el piloto. Ja. Les preguntes es magnifiquen quan agafes un avió, Íñigo. Claro, si no, no hi hauria aquest llibre. Nos preocupamos de esto y, sin embargo, el AVE va a 300 y pico por hora, ¿eh? Ha tornat a la feina el nou Barça del Pep Guardiola. El que jo desitjaria és que els mocadors es guardessin els calaixos i que la gent estigués unànimament al darrere de l'equip, sobretot en la prèvia de la Lliga de Campions, que és fonamental. Recordem que el Barça l'últim any, els dos últims anys, ha tingut la millor plantilla i en canvi no hem sabut fer un equip guanyador. La gran figura d'aquest equip, Messi al marge, però per mi, per damunt de Messi fins i tot, és Guardiola. Anava a dir això, Jo crec que Guardiola és el tio clau Laporta ho va dir també, d'aquest equip. I el 8/8 del 2008 comencen els Jocs Olímpics de Pequín. L'Enric Massip, dèiem que ha participat a 2 Jocs Olímpics com a jugador d'handbol de la selecció espanyola, 5 medalla de bronze als Jocs Olímpics de Sydney 2000, i no va poder anar als Jocs d'Atlanta perquè es va lesionar. Participar en uns jocs és algo molt especial, però tornar amb una medalla et sents com realment amb un núvol durant molt de temps. L'Àlex és jugador d'hoquei d'herba de la secció espanyola, com dèiem són els següents Jocs Olímpics, va participar als d'Atenes 2004. Què signifiquen uns jocs? És la culminació de 4 anys de treball molt dur. Mireia és nedadora, són els seus primers jocs. 17 anys, estudies segon de batxillerat. Porto 2 gorros per al cabell, les ulleres a sobre i aquest per no se'm caigui les ulleres. Les ungles les porto sempre pintades perquè em donen sort. Iñaki Aguilar, dèiem que és porter de la selecció espanyola de waterpolo, té 24 anys. I aquests també són els seus primers Jocs Olímpics. Què esperes? És una fita important per tots, per demostrar que aspirem a guanyar.